Bon dia a tots. Anem a parlar d'una de les desviacions de les lleis de Mendel, l'herència intermèdia. Un exemple molt clar que ens ajuda a explicar el cas de l'herència intermèdia és el creuament entre flors vermelles i blanques que poden veure a l'imatge. En aquest cas, el creuament d'una flor vermella i blanca dona un caràcter intermedi. No a veure l'explicació de tot això la flor vermella vendria representada pel genotip CRCR, mentre que la flor blanca vendria representada pel genotip CWCW. Quan es combinen amb dos, obtenim el següent. Segons la llei de Mendel, si CR fos dominant sobre CW, la planta hauria de ser vermella. Mentre que si CW W fos dominant sobre C R, la flor hauria de ser blanca. Però el que trobam és un cas intermig, és a dir, el caràcter no és ni vermell ni blanc, sinó que és rosa. Anem a veure què passa quan creuem les flors roses obtingudes anteriorment. Les, els genotips són CR, CW i les combinacions possibles són aquest amb aquest, que donaria CR, CR, aquest amb aquest, que donaria CR, CW, aquest amb aquest, que donaria CB i CR, i finalment aquest amb aquest, que donaria CW i CW. Els fenotips que obtindríem en aquest cas seria flors vermelles, després tindríem flors roses i finalment obtindríem flors blanques. La proporció, com podeu veure, seria de 1, 2, 1. Una proporció diferent a la que correspondria per la llei de Mendel que hauria de ser 3 individus per 1 eh, individu amb els fenotips dominant i recessiu. A la imatge de la dreta podeu veure l'esquema resum de tot aquest procés.